Bones a tots, gràcies per estar aquí. Primer de tot, avisar-vos que som una mica sometruites. Us ho dic perquè potser veureu frases i coses que direu aquesta està una mica d'això. No confongueu en tontos, perquè també sabem el que passa, no? Llavors, qui hi ha darrere? Som dos, que som uns apassionats dels camins. La Núria García Quera, que és escriptora, que ha sigut guarda de refugi durant 20 anys al refugi de Mitges, que té l'editorial Census, i després estic jo, que soc guia de natura, guia interpretador i guia de mitja muntanya. Llavors, aquí, dintre del repte, hi ha un dels temes que sempre et diuen, us he de dir que el projecte és relativament nou, fa 2 anys que estem rodant, i unes coses que quan et diuen has de segmentar. Clar, és una ruta de senderisme que passa per 70 pobles, per 4 comarques i té l'atractiu literari perquè segueix les passes del Cel Espinàs, però a part d'això estem al Pirineu i per tant tenim etnologia, tenim paisatge, tenim moltíssimes coses. Llavors, veritablement, per mi és una bogeria el tema de segmentar. A dia d'avui us he de dir que principalment la gent que ve és gent de Barcelona i voltants, de 40 cap amunt i que té un poder adquisitiu mig. Llavors, resum de la iniciativa, el que intentem buscar és un turisme responsable. Com us he dit, som una mica sometruites i una de les coses que pensem és el que deia Gandhi, viu senzillament perquè senzillament puguin viure la resta. I per tant intentem que aquesta ruta que passa per tants llocs surti beneficiat tothom. Penseu que són 70 pobles, per tant són pobles molt reduïts. Jo visc en un poble de 12 habitants que també passa la ruta i per tant qualsevol petita cosa, qualsevol petit persona que va al client és un benefici molt important per tota la gent del territori. Llavors, és transcomarcal perquè passa pel Pallars Jussà, Sobirà, Vall d'Aran i Alta Ribagorça. Després, aquesta ruta segueix una xarxa de camins vells entre pobles, que són aquells camins que van patir els nostres padrins per anar a mercat, per anar al metge, i que gràcies a un projecte que va haver el 96 s'han recuperat. Però són més de 315 quilòmetres. Per tant, aquí, si veieu, posa camins vells, entre parèntesis, apadrina un camí. És un projecte solidari d'intentar fer un manteniment i que la gent apadrini un tros de camí i que faci un manteniment. Perquè els ens públics, sobretot arran de la crisi, no arriben a tot. I després, desestacionalitzar. Jo penso que és el que volem tots. Jo, veritablement, de pocs clients que he tingut fins ara, només uns van fer les 5 primeres etapes al maig, que van poder gaudir de la primavera, després les següents 5 etapes a l'agost, que van poder gaudir de l'estiu i de les aglomeracions, i després al setembre-octubre, que van poder gaudir de la tardor. I veritablement van flipar. Però això m'ha passat només un cop. La idea és que passi més sovint. La ruta es pot fer gran part durant tot l'any i aquest seria l'objectiu. Però és una idea. Perquè us poseu en situació, la ruta, com us he dit, passa pel Pallars Jussà, Sobirà, Vall d'Aran, Alta Ribagorça, i el seu origen és el 50enari del viatge que van fer el Camilo José Cela i el José María Espinàs el 1956, i que cadascú va fer un llibre i després, a cap de 50 anys, a la Núria, la meva parella, la van tornar a fer, que tornés a fer el viatge, però per camins vells i que fes un llibre, que reflectís el Pirineu que es van trobar ells en el Pirineu d'ara. I veritablement Ramat de Camins és el que va fer la Núria, perquè el Cel i l'Espinàs, encara que escriuen unes coses, però van anar per fons davall. Després, els agents som Ramat de Camins, som receptius, com passa per 70 pobles, són moltíssims allotjaments, hi ha el Parc Natural, el Parc Nacional, hi ha els Consells Comarcals, veritablement que la llista és molt llarga. Llavors, aspectes. Sobretot, és allò que diem tots, win to win, o sigui, construir un creixement econòmic d'un territori format per petits pobles. Com són tan petits
i tenim tan concentrada al Pirineu, la gent ve per esquiar o a l'agost, hem d'intentar que puguem viure durant tot l'any. I això ens ho diem molt, però veritablement costa moltíssim, però moltíssim. Després, transcomarcal, no? Aquí són 4 comarques que tenim un paisatge brutal, que és, aquesta foto és fent un tram, perquè també l'oferim en RUC català, que fa de traginer, és anant cap a Llavorsí. Jo, que he fet trekkings per tot el món, aquí em recordava el Nepal, a l'Himalaya. I és això, que els camins i tot això no coneixen de fronteres, la gent va i és indiferent on estigui. Què més? Els camins vells. Veritablement, la Núria i jo som uns friquis dels camins vells. Aquí també hi ha el Carlos Guàrdia, que també ho és, i ens encanta que la gent vagi per aquests camins. I hi ha una cosa que diem, que els camins vells és l'únic patrimoni de la humanitat que per mantenir-lo s'ha de trepitjar. Per tant, us recomano que vingueu i que el trepitgeu i així estigui mantingut. I llavors tenim un projecte, que és aquest que us he dit de Patina un camí, que és intentar buscar una fórmula col·laborativa perquè aquests camins continuïn funcionant. També us he de dir que tenim molta ajuda dels parcs, les brigades dels parcs i també dels consells comarcals. L'altre aspecte, que per nosaltres també és molt important, perquè al fer trekkings per tot el món te n'adones que és molt normal utilitzar animals de càrrega per portar la motxilla o les coses, i que antigament, fa 40, 50 anys, 60 anys, aquí s'utilitzava per transportar la mercaderia, que són els traginers. Serien com l'MRV d'ara, antigament, és a qui portava les coses. Llavors, per nosaltres és una imatge, és un protagonista molt important i un fil conductor. I també oferim fer la ruta, no tota, perquè no està als camins adequats, encara que són camins vells, però s'han perdut a crescut arbres i tal, per animal. I també trobem que és una relació molt maca el tracte en animals i el RUC català, que és molt noble. Llavors, conclusions. Intentar dinamitzar el territori, crear una xarxa col·laborativa públic-privat, que també us he de dir que, ja ho vaig dir, que són velocitats diferents, perquè el privat necessita menjar immediatament i el públic va més lent per la infraestructura que té, però he de dir que estic bastant content perquè allí tenim l'IDAPA, que també ens ajuda molt, que és l'Institut de Desenvolupament de l'Alt Pirineu i Aran, que cal mantenir els camins en bon estat, perquè això per nosaltres és bàsic. Ens omplim la boca que la gent ha de fer senderisme, que és molt saludable, però si no mantenim els camins, la gent es perd, té una mala experiència i tenim problemes molt greus. Per exemple, nosaltres al maig està plovent i creix l'herba d'una manera brutal i tapa moltes senyals. Doncs són 315 quilòmetres, ja soc conscient que no, jo faig tot el que puc, però també s'ha de tindre en compte que els consells comarcals, les brigades, que ho tinguin present. I després, desestacionalitzar. Com diuen al Marroc, inshallah, ojalà, vull dir, seria genial. Res, estaré per aquí i qualsevol cosa que vulgueu saber, doncs us podré respondre. Moltes gràcies. Fantàstic.